Bon dia. Iniciem la taula rodona. Fer o no fer recerca en català. Si ens plantegem les dificultats i les implicacions de fer recerca en català, hem pensat que caldria distingir dos subjectes, l'investigador i la recerca. Potser el que més interessa per al desenvolupament de la llengua no és el mateix que li interessa a l'investigador. Per tant, una mica enfocarem així la taula rodona, tot i que pensem que tots dos eixos estan molt interrelacionats. Presentaré els ponents. Jaume Bertran Petit és catedràtic de Biologia de la Universitat Pompeu Fabra i director de l'ICREA. Investiga en biologia evolutiva i genòmica i ha publicat nombrosos articles científics en revistes internacionals més rellevants i d'altres de divulgació científica. Xavier Fuentes Arderiu és doctor en farmàcia, especialista en bioquímica clínica i anàlisis clíniques, és membre de diversos grups internacionals de terminologia científica i és expresident de l'Associació Catalana de Ciències de Laboratori Clínic i també expresident de la Societat Catalana de Terminologia. Jordi Matas Dalmases és llicenciat en Dret, catedràtic de Ciència Política i director del Departament de Dret Constitucional i Ciència Política de la Universitat de Barcelona. Entre d'altres, en aquesta universitat ha ocupat els càrrecs de vicerrector, secretari general, president de la Comissió de Política Lingüística i director de l'Escola d'Idiomes Moderns. Té la paraula Jaume Bertran Petit. Gràcies. La meva posició aquí serà una posició, diguem-ne, totalment d'una persona externa, perquè jo no sé absolutament res de terminologia, no sé res de lingüística, però com deia la Teresa Cabré abans, la meva posició serà la de, ja ens ho dic bé, la del discurs dominant. No sé massa què vol dir això del discurs dominant, però suposo que sortirà ràpidament les quatre idees bàsiques que us donaré i que suposo que serà que podran donar lloc a certa polèmica. Voldria fer una premissa inicial sobre, en general, sobre el que és recerca i comunicar la recerca. Em sembla que aquí, on estem reunits nosaltres, estem d'acord amb que cal fer recerca i que cal comunicar-la. El que jo voldria parlar molt especialment és que cal fer recerca d'alta qualitat. És a dir, la recerca, hem de fer recerca perquè nosaltres, com a país, puguem jugar a la Champions, que està molt bé que hi jugui el Barça, però nosaltres també, com a país que fa recerca, volem jugar-hi. El qual vol dir que volem que hi hagi recerca d'excel·lència, recerca de frontera, recerca d'alta qualitat. I aquesta recerca, si ha de tenir aquestes característiques, ha de tenir impacte en tota la comunitat. Llavors, si volem tenir una recerca que tingui impacte en tota la comunitat científica, ho hem de fer de manera que pugui arribar a tot arreu i, per tant, ha de ser difosa i coneguda en tots els aspectes rellevants que tingui aquesta recerca. Què vol dir això? Vol dir que aquesta recerca tindrà impacte si, més enllà de la nostra dedicació que puguem fer perquè fem servir un vehicle, la llengua que és local o que és mitjana, no sé com en dieu, si la manera en què ho fem té aquestes característiques de poder arribar a tot arreu. Tenim en català, però absolutament a tot arreu, moltes àrees d'investigació que fan que siguem locals en moltes coses. El que vull insistir és que ser local i ser internacional
són totalment compatibles, tot i que no sempre en el mateix registre, en el mateix format i en la mateixa forma. Què vol dir? Que és fantàstic que hi hagi una monografia sobre la poesia de Jacint Verdaguer o sobre la manera que s'ha de traduir Shakespeare o sobre la flora del Montseny o sobre els briòfits del Montsec. És fantàstic. Ara bé, si aquesta recerca realment ha de ser una recerca d'impacte, el que voldrem també és que hi hagi una publicació a l'International Literature Review, que sabem que és el que llegirà tothom. I, per tant, el que caldria és que tots estiguéssim preparats per fer la primera publicació, que pot tenir un format, el que sigui, però que llavors, si realment això és un avenç del coneixement important, hem de tenir impacte. I per tenir impacte caldrà que ho publiquem en el lloc, en la forma i en la llengua que tenen les coses que tenen impacte. I si algú vol inventar alguna altra manera de tenir impacte, que ho comenci a treballar, però no a queixar-se. Per tant, si algú vol que la seva revista d'un departament universitari sigui la revista de referència en una àrea, està molt bé, que comenci a treballar-s'ho de tal manera que totes les universitats que tinguin les persones millors en aquella àrea agafin això com a referent. I si ho aconsegueix, fantàstic, seguirem aquesta via. Però si no, voldrà dir que no ens queixem que aquesta revista no està indexada, que té un índex d'impacte baix. Que no... No, simplement és una manera de difusió que no té aquest impacte internacional. Per tant, la idea que voldria d'entrada fer és que necessitem tots dos camins i que no ens torni a passar coses que dissortadament ens han passat massa sovint. Podria posar un exemple dels briòfits o del que vulgueu, però us posaré un exemple molt senzill d'una àrea fora de vostra i meva. En arqueologia, com estudiem la neolitització de la península ibèrica? S'estudia a partir dels dos o tres articles que persones vingudes del Regne Unit s'han llegit 20 o 30 monografies escrites en català, en castellà o en altres llengües i després han fet els articles de referència a les millors revistes internacionals. I això és el que no ens ha de passar. I per sort, els arqueòlegs ja n'estan aprenent. Algunes àrees de l'arqueologia són magnífiques perquè, a part de fer les grans monografies d'un jaciment determinat o d'un congrés determinat, ara ja fan la publicació en les revistes que seran punt de referència internacional i, per tant, podrien dir que fan recerca, la publiquen, fan servir el català, fan una recerca internacional. Ja està. I no tenim altre remei que seguir aquesta posició. Per tant, és així de senzill. Un registre que podem fer servir, que el registre inclou l'idioma amb el que es fa servir, uns estudis que nosaltres podem fer inicials, per dir-ho així, però hem d'intentar, hem d'apretar, hem d'aconseguir que la recerca d'alta qualitat també sigui feta aquí al país i que sigui feta de la manera que faci falta. Per tant, passaré a contestar les preguntes que ens feien. Diu, el primer que m'ha sobtat molt de les preguntes és, diu, totes les preguntes fan referència a fer o no fer recerca en català. I aquesta pregunta jo no sé gaire què vol dir. Què vol dir fer recerca en català? Que si una recerca la fem entre dos, quina llengua fem servir de discutir? O com formalitzarem això sobre la publicació? No ho sé. Nosaltres, en les coses que discutiu abans, amb la major part de coses no tenim cap problema. Ho fem bé o ho fem malament? Això no ho sé pas. Però ho tenim claríssim. La llengua d'ús quan es discuteixen coses aquestes, forçosament és l'anglès, perquè bé, tenim gent de per tot arreu del món i tots els seminaris són en anglès, les tesis obligatòriament són en anglès i, per tant, això no té alternativa. Llavors, què vol dir fer ciència en català? Suposo que el sentit final era si ho publicàvem en català, no? Llavors, la primera pregunta diu, té sentit fer recerca en català?
Clar, en pot tenir, però no com a unitat, no com a només en català. Per tant, s'ha de fer recerca, s'ha d'escriure, s'ha de publicar recerca en català, i tant que s'ha de publicar recerca en català, però hem de publicar també la recerca de la manera internacional que faci falta, en el registre internacional. I torno a repetir, registre. I aquest registre compta que no és només de dir, ah, ja ho tradueixo, no. I compta que no vol dir que, ah, aquesta revista ja és molt bona perquè té revisors externs. No n'hi ha prou. És a dir, vulguem o no, vivim en una societat complexa, aquesta societat complexa fa que les coses siguin diferents. I les revistes tenen, ens agradi o no, valoracions diferents. Si nosaltres el que volem és publicar en les revistes d'alta valoració, doncs tenim dues solucions, o fer que la revista nostra es valori molt, o publicar en la revista que ja està ben valorada. Qualsevol de les dues vies són igualment viables. Un és molt més fàcil, publicar la revista que ja està ben valorada és molt més fàcil que intentar que una altra revista pugi, però són esforços tots considerables i tots molt lloables. El que no és tan lloable ja és que visquem en una cultura de la queixa. Quines dificultats troba l'especialista quan intenta fer recerca en català? Cap d'especial. Cap d'especial. Tots treballem molt perquè puguem expressar-nos molt bé en català, terminològicament, hem sentit abans, en física com ho fem, i jo sóc biòleg i treballo en biologia, a part de ser director d'ICREA. Què vol dir això? Que sí que, evidentment, que hi ha problemes de terminologia. Perquè els problemes per què serveixen? Només serveixen per una cosa, per resoldre'ls. I es resolen i se segueix endavant. És a dir, jo personalment sóc assessor del TERMCAT i 50.000 vegades m'envien correus amb coses increïbles, no? I que intento solucionar. És que l'última em feia molta gràcia perquè realment era complicadíssima. No? I llavors el que fem què és? Doncs intentar fer-ho el màxim de bé possible i fer servir aquestes nomenclatures amb les coses que farem servir en català. I què fem en català? Doncs mira, en català tenim la revista de física, igual que tenim els treballs de la Societat Catalana de Biologia, que tindran una terminologia impecable. Tenim una joia autèntica, que és la revista Mètode, publicada a la Universitat de València, i això és una autèntica joia i meravella, que moltes de les llengües molt més majoritàries que el català no tenen ni somien de tenir mai. No patim, no patim. Continuem treballant en aquest sentit, però fer ciència en català no té cap dificultat especial. Més coses. Quins avantatges i inconvenients té publicar articles directament en anglès? Avantatges, o sigui, fixeu-vos que la idea bàsica és, si nosaltres estem parlant d'una recerca de frontera, una recerca d'excel·lència, segurament haurem de publicar en un registre determinat que implicarà aquest registre publicar en anglès. Voldrà dir que no podem fer una extensió de 200 fulls, sinó que hem de fer una extensió de 10 fulls. Voldrà dir que no podem fer servir determinades terminologies, sinó que hem de fer servir de determinades altres, etc, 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 etc. El problema del registre no és un problema de l'anglès. Encara recordaré sempre la frase, això ja fa temps, no? Perquè aquesta cultura ja ha canviat, que de cop un diu, home, si m'ho haguessin dit abans que havia de publicar en anglès, això mateix que he publicat en la revista del departament ho hagués fet. Ho hagués enviat a tal revista, i diu l'amiga de la seva àrea, dius, hòstia, no tens clar el que significa publicar en aquestes revistes d'alt impacte. No és traduir el teu article del treball de la Societat Catalana de Biologia per als Proceedings de la National Academy of Sciences. No és això, no ens hem entès. És molt més difícil i requereix no esforç només, sinó que realment sigui el resultat d'una recerca molt més complexa el fet de publicar en aquestes revistes internacionals.
Les preguntes continuen què significa per la llengua. Diu, què passa si no es fa recerca en una llengua? Com afecta la terminologia? Fixeu-vos que, el que estem fent és que, la idea que hem de posar-nos en pau és que aquesta recerca la podem fer perfectament en català. El que no farem serà publicar l'últim treball de física de partícules o l'últim treball de genòmica en català, perquè és que realment, si aquest article el llegiran 50 persones en tot el món, en català potser el llegirien dues, potser no val la pena ni que perdem esforços ni que fem servir paper. Però evidentment no tindríem... És que no té sentit. És a dir, fonamentalment el que hem de tenir és una llengua madura que puguem dir-ho tot, tot i que a l'hora de dir determinades coses fem servir un registre concret i ja està. Però és que tenim una llengua que en terminologia estem molt bé, a part del treball del TERMCAT, treballs de 50.000. Només un exemple de fa dues setmanes. Aquí, a l'Institut d'Estudis Catalans, vam tenir la reunió de la primera Viquimarató bioinformàtica. Fantàstic, fantàstic. Va moltíssima gent que va passar-se el dia omplint termes per la Viquipèdia sobre bioinformàtica. En el cas de feines fetes aquí a l'Institut, les feines fetes per Diccionari de Medicina i Diccionari de Biologia han estat sempre magnífiques i, per tant, la feina del TERMCAT, etc. Per tant, la idea és molt senzilla. Se'n fa prou de recerca en català? Es publica prou recerca en català? Es publica una part de la recerca, però el que és més important aquí és, fixeu-vos, que hauríem d'intentar, i aquest sí que és un punt important, de que socialment la difusió de la ciència que haguem de fer la poguéssim ampliar. És a dir, el nínxol que ocupa la revista Ciència, Mètode, des del Principat no hem sigut capaços de fer-ho. Aquí tenim problemes. Però fixeu-vos que no és un problema del català. No és un problema ni terminològic ni un problema lingüístic. És un problema de país, que hem sigut incapaços de tenir i sostenir una revista científica en català quan els nostres amics de València ens estan demostrant que es pot fer i es pot fer amb altíssima qualitat. Per tant, cal simplement preveure quines publicacions en català tenen cabuda dintre del context de país, tenen cabuda dintre la nostra societat. Per tant, reflexió final, cal fer bona recerca i publicar-la a nivell global. Inicialment podem fer monografies, podem fer descripcions, podem fer divulgació, hem de fer comunicació, tot això, i això ho hem de fer-ho en català. La feina de la terminologia científica no té per què anar lligada a la publicació de l'impacte que hem de tenir tots a part. Fixeu-vos que aquest problema de registre que us estic dient tota l'estona implica un canvi de llengua, però implica molts altres canvis que hem de tenir molt presents. Per tant, la meva proposta és molt senzilla. Hem de viure amb una total pau i tranquil·litat la coexistència dels diferents registres de la llengua. Hem de treballar perquè tots els científics tinguem una part d'aquesta feina en català i la fem ben feta, però preocupem-nos també que tots i cada un de nosaltres fem una recerca d'alta qualitat perquè és la nostra primera obligació com a científics. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara té la paraula Xavier Fuentes Arderiu. Gràcies. Diuen que el Mac i l'altre és igual i no. Abans, ja està. I ara marinant això. Abans de dir les quatre coses que diré, deixeu-me que em marqui bé perquè quedi ben clar que jo pertanyo en un sentit general a l'àmbit de les ciències biomèdiques, concretament a l'àmbit de les ciències del laboratori clínic, i tot el que diré, ho diré amb convenciment, són opinions, algunes pretenen estar demostrades, algunes altres no,
però sempre és dins de l'àmbit de les ciències biomèdiques, excepte en algun cas que ja diré. I permeteu-me que comenci amb una com es fa? Només expliquem aquí. Ja està. Gràcies. Està a l'altrevés. Que comenci amb una anècdota. Una anècdota viscuda en les meves pròpies carns, que és que fa poc em vaig trobar en un article científic la paraula en anglès, per descomptat, multilingüisme i tot això, tonteries, eh? Parlem de l'anglès. L'anglès respecte més al que sigui. A ningú li importa el multilingüisme del polonès, òbviament. Exactness, clar, sortia de l'ànima dins d'aquesta anècdota el traduir-ho per exactitud, però resulta que exactitud és la traducció oficial, i quan dic oficial refereixo que prové de normes, institucions nacionals, internacionals, d'accuracy, amb la qual cosa l'exactness aquí s'hi pot inferir que és diferent de l'accuracy. Què explico amb aquesta anècdota? Que aquesta anècdota a l'inrevés mai no passa. L'inrevés és l'anglès, ja dic que els altres, jo considero que és un cuento chino el parlar de multilingüisme, que fa referència, és com un eufemisme permanent per no parlar directament de l'anglès. Doncs aquest exemple a l'inrevés no existeix. I per què no existeix? Perquè jo crec, opino al contrari, que a Catalunya no fem recerca en ciències biomèdiques en català, tenint en compte que l'últim producte de la recerca és una publicació. L'altre són estadis intermitjos. I repeteixo de les ciències biomèdiques que puc fer-ho extensiu a ciències, ciències i tecnologies formals i experimentals, etc. Però crec que aquí no fem recerca biomèdica en català. No només això, sinó si alguna vegada veiem un article original d'aquells que dius hem inventat cometes, descobert, etc., el que sí, dins d'aquest àmbit, és que li han dit que no probablement a mitja dotzena de revistes on s'ha presentat en anglès i després acabar traduint-ho al català. I aquesta és la situació. No hi ha cap article bo internacionalment parlant que estigui recollit en una revista catalana. Deixo a part, naturalment, les traduccions. Si es aconsegueix per mitjà de traducció és una història. Però en lloc d'enviar-ho a l'International no sé què, enviar-ho al català no sé quantos, ningú té cap dubte. I a més, ningú té cap dubte per una raó molt senzilla lligada al finançament de la recerca. Finançament de recerca, que com ja després ho tornaré a dir, passa també a Catalunya. Aquí hi ha calés, com tothom sap que es dediqui a això per la recerca, si hi ha un bon currículum. I un bon currículum passa per escriure articles amb un factor d'impacte elevat, i això no es dona gairebé només que en anglès. Les dificultats perquè una revista sol·liciti, sigui admesa amb un idioma que no sigui l'anglès a la llista de factor d'impacte és gairebé una feina impossible. És a dir, la gent escriu en anglès i, per donar-te calés, per al finançament necessiten que escriguis en anglès. Hi ha unes excepcions. Aquí me'n vaig a les ciències en general, no només les biomèdiques. Sí que els, hi ha fins i tot ajuts econòmics per als llibres d'educació primària, s'escriuen en català, els de secundària també, ocasionalment hi ha alguns llibres d'educació universitària que han rebut un ajut especial per traducció al català, o alguns que s'han escrit directament en català dins de les publicacions universitàries. Hi ha exemples concrets, tesis doctorals que n'hem parlat bastament abans, ocasionalment s'escriuen en català, però ocasionalment només. Hem vist que respecte al castellà i l'anglès estaven darrere d'ordre. I després, naturalment, els articles de divulgació científica, hi ha revistes catalanes que poden escriure aquests articles naturalment amb una qualitat
alta perquè disposem, en general, de les eines suficients per fer-ho. Aquest nombre ja, això és redundant, però va creixent el nombre de tesis doctorals que es fan en anglès i les explicacions són diverses, abans més o menys ja les hem comentat. Torno a l'àmbit de les ciències biomèdiques. Què hi ha a les ciències biomèdiques en les revistes? Aquestes poques, que n'hi ha molt poques, escrites en català, n'hi ha com més d'esperar més escrites en castellà. Ara veurem unes implicacions greus d'això. Doncs habitualment no hi ha articles originals, per la raó que deia abans, qui té un article original bo l'envia a l'anglès i si no... Però els articles sí que estan ben redactats, o poden estar ben redactats, sobretot si la direcció de la revista ha fet una feina acurada, però contenen revisions, en definitiva, contenen opinions, contenen recomanacions de coses que internacionalment, però no recerca original. És molt i molt, és gairebé suïcida qui fes això. Ara de lligar-ho, no obstant, hi ha hagut, quan es barreja la política per mig, hi ha hagut uns falsos triomfalismes. En aquesta casa, l'any 2007, amb una jornada que va haver-hi sobre les revistes catalanes científiques, es parlava de que estàvem relativament ben posicionats. Bé, diu aquí, això és textual el que es deia. Però a mi em sembla que això és un triomfalisme econòmic, però no és un èxit cultural, perquè quan rasques una mica la informació, com passa les vegades, surt el que diu a la pantalla. Que sí, que són un 0,4% aproximadament les revistes fetes científiques a Catalunya, però totes en castellà. O sigui que donem fins per la que ens agradaria que passés. Jo sostinc que fer, i entenent per fer recerca en català, és comunicar-la en català, perquè és l'últim producte, el producte com he dit abans, és una feina gairebé impossible. És una, jo diria, ja no sé si ni tan sols presentar-ho com una batalla que s'ha de guanyar, probablement no, no ho sé. En tot cas, hauria de ser una decisió, ja parlem de les decisions. El laboratori sí que es parla català. Bueno, català ple de neologismes que la major part de vegades són la paraula tal qual en anglès o simples talcs sense fer el més mínim esforç en traduir correctament i entenent per traduir correctament que sigui compatible això. És a dir, com, què en diríem d'allò si ho haguéssim inventat nosaltres? Això entenc jo que és traduir bé. L'altre són talcs. Vull dir que els laboratoris sents contínuament parlar directament paraules, incloure-les en anglès. Molt bé, és així. Què està passant? Això em repeteixo una mica, però vull fer èmfasi en això. Sobretot vull fer èmfasi, la tendència ja l'hem vist abans. El català va de baixa, l'anglès puja, és així. I el govern català, que tant defensa, insisteixo, com he dit abans, o com he posat abans en una transparència, la idea de que l'ensenyament mitjà, que un llibre... però la realitat és que quan ha de donar calés per la recerca, que és l'important, o tens un currículum escrit en anglès, etc., escrit en anglès perquè és on està el factor d'impacte, o res. I què passa? Doncs que ho hem d'escriure en anglès. Anglès que, si més no, a la comunitat europea ningú ha votat que sigui la llengua franca, que ho sap. Però ja sembla ser que ja ens està bé. I sobretot, a qui li està bé és això que aquí poso entre cometes dels mercats, en el sentit que el capital que s'utilitza per finançar la recerca ja dic que està fomentant l'anglosaxonisme. No sé si ens aniria bé tenir, això és utòpic,
tenir un observatori que hauria de funcionar a la velocitat del llamp. Ara ja estic barrejant no només la recerca original, sinó la divulgació, les traduccions, etc, etc. Hauríem de tenir una cosa que funcionés a una velocitat extraordinària, detectar el neologisme en anglès, que n'apareixen uns quants cada dia, almenys en l'àmbit de les ciències biomèdiques, i immediatament, perquè la traducció... Però què passa? Que ni el TERMCAT ni els serveis lingüístics universitaris poden donar l'abast amb això. No es pot esperar que ho facin ells a aquesta velocitat perquè no tenen els recursos suficients. És impossible. Hi ha un decalatge importantíssim, que arriben, la major part de les vegades s'arriba tard amb els inconvenients que això té. L'arribar tard vol dir que se sancionarà favorablement el terme que la major part de vegades serà un calc, perquè serà un terme en ús. I la política general és, no sempre, però sí, jo diria que la major part de vegades, és sancionar favorablement els termes que s'estan utilitzant, que repeteixo, són calcs. I això moltes vegades no només tenen la culpa els escassos recursos de, sigui del TERMCAT, sigui dels serveis lingüístics, sinó de l'actitud que tenim alguns dels col·laboradors en aquestes organitzacions, els dits especialistes, que no sempre tenim un esperit realment terminològic de llenguatge d'especialitat, sinó que el pragmatisme és el que acostuma a posar-ho. Acabo amb una altra anècdota, aquesta és molt recent i la comparteixo amb molta gent que suposo que vam tenir l'ocasió de llegir l'Ara del diumenge passat, amb un article de l'Albert Pla Nualart que deia el que diu. Aquest article ens el vam mirar, alguns ens va sortir potser un somriure indulgent, a mi sí, i a vosaltres ni es van adonar. I ara, permeteu-me un joc absolutament maliciós. Què hagués passat si en Pla Nualart hagués escrit això? Doncs que la indulgència que vam tenir amb el heavy, el light, no la tindríem amb los duros i los blancos. I la meva conclusió, i amb això acabo, és que o mantenim aquesta legítima intransigència que ara tenim amb los duros i los blandos, amb el heavy o el light, o si no, l'anglès, mica en mica, no, és que, no serà ja que no puguem fer l'últim producte de la recerca en anglès, sinó que, mica en mica, l'anglès anirà envaint la nostra cultura com abans ho han fet o han intentat fer altres llengües. Moltes gràcies. Bé, ara serà el torn de Jordi Matas Dalmases. Com vulguis. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair que m'hàgiu convidat a participar en aquesta taula rodona i retrobar-me amb persones amb qui he treballat durant molts anys i que he ignorat durant aquests anys, i després també poder tornar a parlar de llengua després d'haver estat encarregat de dirigir la política lingüística de la Universitat de Barcelona durant aproximadament uns 8 anys. Jo començaria recordant, i segur que ho recordareu tots plegats, el que va passar el dia 25 d'octubre de 1976, en una entrevista a la revista Paris Match. El senyor president del govern espanyol, Adolfo Suárez, se li va preguntar: escolti, i l'ensenyament basc, i l'ensenyament en basc, perdó, o en català? I va respondre: la seva pregunta, perdoni que li digui, és una ximpleria. Trobi primer un professor que pugui ensenyar química nuclear, va dir, en basc o en català. Siguem seriosos. Bé, aquelles declaracions van generar moltíssimes reaccions aquí mateix. L'Institut d'Estudis Catalans va reaccionar amb molta duresa, Òmnium Cultural va reaccionar amb molta duresa, l'Assemblea de Catalunya també va reaccionar amb molta duresa, les universitats catalanes també van reaccionar amb molta duresa i el van titllar d'ignorant. És evident
no? Que es pot fer docència en llengua catalana i cada dia hi ha molts professors dels diversos graus de l'ensenyament i professors universitaris que demostren que es pot fer docència en llengua catalana. I recerca en llengua catalana. Bé, recerca també se'n pot fer de recerca en llengua catalana. És evident que es pot fer recerca en llengua catalana. Ara, el problema és que no es pot fer alta recerca en llengua catalana i que no hi ha un reconeixement oficial de la recerca feta en català. Per tant, molts d'aquells que van criticar i ara critiquen també aquelles declaracions del 76 d'Adolfo Suárez quan els hi pregunten, escolta, i per què no es pot fer alta recerca en català? Diuen el mateix, perdoni que els hi digui, però aquesta pregunta és una ximpleria. Doncs bé, anem a veure i a desgranar una mica els obstacles que al meu entendre, que són dos, els obstacles que al meu entendre són dos pels quals no es pot fer recerca en català. Alta recerca en català. Recerca reconeguda, repeteixo, insisteixo, oficialment en català. És a dir, que la recerca et permeti obtenir finançament per seguir fent recerca, la recerca et permeti obtenir trams d'investigació, la recerca et permeti acreditar-te en places múltiples i diverses per accedir a la universitat. Serveix absolutament per res la recerca feta en llengua catalana en aquests tres àmbits que són incentius per la recerca, incentius oficials de la recerca. I quins són els grans obstacles? Jo diria que n'hi ha dos, un d'extern i un d'intern. L'extern l'hem mencionat diverses vegades i ara també s'acaba de mencionar i és l'actual sistema de valoració de la recerca. Aquest és el primer problema. I el segon és, jo diria, una certa hipocresia i una certa por per part dels responsables de les polítiques universitàries de Catalunya de totes les èpoques i de les polítiques lingüístiques de la Generalitat de Catalunya. Primer punt, primer obstacle, l'actual avaluació oficial de la recerca. Bé, aquí, evidentment, hi ha opinions de tot tipus. Jo considero que és un sistema injust i erroni. I que entre moltes altres seqüeles, entre moltes altres conseqüències, frena la presència del català en la recerca més qualificada. No sé, potser en el millor dels casos, sent benevolent, aquest actual sistema d'avaluació de la recerca és el resultat de satisfer d'una manera simplista una necessitat de les institucions públiques. Això en el millor dels casos. I en el pitjor dels casos es podria interpretar, i potser algú ho ha deixat anar, com un sistema fraudulent de mercadeig del factor d'impacte i de promoció de determinades revistes científiques. Clar, revistes com ara Nature, Cell, Science, per exemple, són revistes de luxe, d'alta referència científica. Ara, vaig llegir un article de Randy Shechtman, Premi Nobel de Medicina de l'any 2003, perdó, de l'any 2013, que deia que aquestes revistes promocionen, cito textualment, de manera agressiva les seves marques. Diu, publiquen de tot, bo i dolent, bo i dolent. Però, sobretot, articles que tenen molta repercussió, que facin afirmacions atrevides, perquè això és el que ens interessa, que les revistes siguin molt citades, que els articles siguin molt citats, que aquesta és la mesura que s'utilitza, mesura que, per cert, el doctor Shechtman, Premi Nobel de Medicina de 2013, considera una mesura, cito textualment, viciada i perjudicial per la ciència. Per tant, aquí tenim una crítica duríssima i acaba amb aquesta conclusió el doctor Shechtman, Premi Nobel de Medicina del 2013. Les universitats i els seus responsables haurien de demanar als comitès avaluadors que no jutgin els articles pel lloc on s'han publicat o pel nom de la revista, sinó per la qualitat científica de l'article. Caram, hi estem d'acord, o hi podríem estar d'acord. I acaba dient, la ciència s'ha d'alliberar de la tirania de les revistes de luxe, perquè d'aquesta manera farem una millor investigació i que aquesta investigació sigui un millor servei a la ciència i també a la societat. I ho afegeixo, clar, i a més també és un sistema que si un publica doncs, en una llengua com la nostra no té res a apel·lar en aquestes revistes d'alta referència científica.
Ara, en el camp de les ciències socials, que és el meu camp, vaja, encara podríem ser més contundents. Els estudis bibliomètrics sobre revistes indexades, la generació de cites, etc., no serveixen absolutament per res. Absolutament per res. Constantment ens trobem recerques excel·lentíssimes que estan publicades en altres publicacions de tot tipus i que es fugen d'aquests estàndards que almenys preen aquestes altres publicacions. I llavors la pregunta seria, bé, per què valorem la producció científica amb referents externs com el nom de la revista, les citacions, és igual, que et citin com vulguin, encara que tinguin el nom del porc, consta. La llengua de la revista, la llengua de la revista, també factors externs. I per què no valorem els articles en base al contingut? En base a les seves descobertes científiques, allò que realment aporta la investigació. Bé, potser és massa feina valorar els articles d'aquesta manera en funció del contingut, o potser podem caure certes arbitrarietats si valorem els articles segons el seu contingut, no ho sé pas. En tot cas, apel·laria potser a trobar un sistema, no és fàcil perquè això és evidentment estampar-se contra la paret i en fi, no té cap tipus de recorregut, però trobar un sistema universal d'avaluació de la recerca que permeti valorar la qualitat i la importància de la recerca precisament en base als seus resultats i no en base a l'embolcall de la recerca. I no sé si estem ajudant a la recerca. Mireu, en l'àmbit meu, en l'àmbit de la ciència política, si tu estudies determinats estudis de cas, no tens ni una sola entrada a les revistes d'impacte. Ni un. Ep, pot ser meravellós aquest estudi de cas, però ep, si és un estudi d'un determinat lloc, no tens res a pelar. Estem parlant de l'estudi de cas. Si utilitzes una determinada metodologia, no tens res a pelar. Si no és una metodologia quantitativa, res. Les qualitatives, vaja, entren en comptagotes. Si estudies un determinat àmbit de la disciplina, posem per cas la teoria política, caram, la teoria política, o no és important la teoria política? No els interessa un pito a les revistes tals impactes la teoria política. Per tant, estudia cas, metodologia, àmbit de la disciplina i llengua. Evidentment, la llengua doncs, ha de ser la que és. I això ens ho trobem. Ens ho trobem, com a mínim, en l'àmbit de la ciència política. Per tant, a l'hora d'investigar estem tan encotillats per aquests estàndards que crec que el que convindria és potser mirar de fugir d'aquest encotillament, no? I mirar de fer doncs, recerca amb l'idioma que vulguis, tant li fa, un que l'altre com el de més enllà, però en tot cas recerca de qualitat i que hi hagi alguns paràmetres, alguns elements de valoració de la recerca en funció del contingut i no d'allò que l'envolta. Ja deixem-ho aquí amb el camp de la ciència política perquè també podríem parlar d'altres pràctiques menys transparents a l'hora de publicar en revistes d'alt impacte. Però bé, aquest és un obstacle, insisteixo. Això té repercussions en la llengua catalana, com és evident, perquè aquestes revistes no publiquen en llengua catalana. Llavors, un doncs, saber i passa per l'adreçador i publica allà on toca publicar i utilitza la metodologia que et demanen aquestes revistes i els objectes d'estudis que et demanen aquestes revistes i tot el que et demanen aquestes revistes, o tires pel dret i renuncies doncs, a publicar en aquestes revistes. Segon obstacle. El segon obstacle, jo diria que, home, és l'obstacle intern, el dels responsables de les polítiques universitàries i de les polítiques lingüístiques que hem tingut en els darrers anys i que han fet, jo diria, ben poca cosa per evitar la marginació del català en l'alta investigació. Jo diria que avui estem pitjor que fa uns quants anys en aquest àmbit, com a mínim. En els altres potser hem millorat, però en aquest estem una miqueta pitjor. El govern de Catalunya, amb les seves polítiques, no ha afavorit la presència del català en la recerca de qualitat. Ni el govern espanyol, d'altra banda. Estem en un estat
plurilingüe, constitucionalment plurilingüe, i la Constitució la trobem sempre ben enaltida, però que jo sàpiga no hi ha cap reconeixement per part de les institucions públiques espanyoles de recerques escrites en les llengües oficials que hi ha a l'Estat espanyol. Però encara és més greu, al meu entendre, que el govern de Catalunya tampoc reconegui oficialment la investigació feta en la llengua pròpia del país, que és el que ens trobem en aquests moments. El govern de Catalunya, bé, en aquests moments ja fa uns quants anys, no reconeix la recerca escrita en la llengua pròpia del país. I clar, ara que ens estem debatent sobre el futur de Catalunya, hi ha tants debats sobre el futur de Catalunya, potser ens podríem preguntar en un d'aquests debats, a Catalunya s'haurien de valorar les recerques excel·lents escrites i publicades en català? S'haurien de valorar? Aquestes investigacions s'haurien de tenir en compte, per exemple, per obtenir acreditacions de places? Trams de recerca, que també n'hi ha d'autonòmics i que repliquen el model espanyol, que evidentment menys té la llengua catalana. Altes qualificacions, guardons científics, no ho sé. Crec que això ens hauríem de plantejar sobretot aquells que són responsables d'aquestes polítiques. Clar, convindria doncs, canviar l'actual model de valoració de la recerca, que reconegui i valori oficialment la recerca de qualitat publicada en llengua catalana, sense complexos, sense por, fins i tot fugint d'aquests estàndards. Som el govern de Catalunya, si no fa el govern de Catalunya, qui ho farà? Qui valorarà la recerca en català si no és el govern de Catalunya? Doncs bé, podem trobar vies, encara que siguin vies paral·leles, però realment de valoració oficial, que estimulin la recerca feta en llengua catalana. Crec que podem pensar algunes vies d'estímul de fer la recerca i de valorar la bona recerca. Estem parlant de la bona recerca. Per tant, crec que el govern de Catalunya és a qui li toca liderar això. Acompanyat de les universitats, tenim 12, que segur que ajudaran. Acompanyat també de la xarxa Vives d'Universitats, en tenim 21, que abracen a 40.000 docents, que no està malament. I la xarxa Vives segur que de bon grat, jo aquí he treballat durant 8 anys, acceptarà també aquesta valoració oficial de la recerca. Acompanyats, posem per cas, de l'Institut d'Estudis Catalans. Segur que també s'hi posarà i ajudarà a reconèixer la recerca feta en català i d'altres i múltiples i diverses institucions. Cal, doncs, aquest canvi de model, incrementar el prestigi de la llengua catalana, perquè això doncs, té aquests retrucs, aquests efectes, sobre la terminologia que hem anat veient, que fan doncs, i que ajuden a fer també múltiples institucions i els serveis lingüístics de les universitats i, per tant, això ha de beneficiar extraordinàriament la nostra llengua. El que s'ha de fer doncs, és que la llengua no sigui un obstacle per la recerca, per la valoració de la recerca. Que la llengua no sigui un obstacle, és igual, quina sigui la llengua. Que no sigui un element que diguis, està escrit en aquesta llengua? Això no ho podem reconèixer. Ja allò a la paperera. Directament aquesta recerca ja no te la valorarem. A mi em sembla, francament, bastant absurd. Tal com estem, tots plegats hem fet servir recerques que no teníem ni punyetera idea no teníem la llengua en la que estaven escrites. Escolta, jo no sé alemany, però he treballat amb articles en alemany. El tradueixes i en 3 segons et tradueix un article de 50 pàgines. I com a mínim ja saps. I si convé, doncs, també pots anar a la llengua de coneixement. Però en tot cas, crec que es convindria doncs, canviar el model. I això ja s'insereix dins d'un element que jo he assenyalat més d'una vegada, i és que des que tenim Parlament i Govern autonòmic aquí a Catalunya, des de l'any 1980, no hi ha hagut cap majoria parlamentària i governamental que s'hagi plantejat seriosament la política lingüística universitària. Cap! Ni un! Des del 80 fins avui. Ni un. Hem anat
publicant alguns articlets en algunes lleis, com la Llei de Política Lingüística del 98, com la Llei d'Universitats del 2003, alguns articlets com l'Estatut d'Autonomia de 2006. I aquests pocs, escassos articles o han estat mal desplegats o no s'han desplegat. Jo preguntaria a algun responsable de política universitària catalana què diu l'article 35 de l'Estatut, d'aquest Estatut que ens el van rebentar per tot arreu i que ara l'estem allò defensant aferrissadament. Què diu l'article 35 de l'Estatut? I no només li preguntaria què diu l'article 35 de l'Estatut, que probablement alguns ni ho saben, sinó políticament, com a govern, com interpreteu, què hem de fer, com el despleguem, l'article 35 de l'Estatut, que demana, que exigeix que la llengua vehicular d'utilització normal a les universitats sigui la llengua catalana. Ep, universitats, que vol dir graus, postgraus, màsters, recerca, comunicació científica, de tot tipus. Què vol dir això? Algú m'ho pot explicar? Res de res de res. Un zero a l'esquerra. No hi ha hagut una política lingüística universitària de país que digui ep, volem això, volem això, volem això. Percentatge de docència en els graus. Què volen? 50%, 60, 70, 80, 90? En els màsters, postgraus, què volen? 50, 60, 70, 80 o res? Ara tenim 474 graus. Un alumne que acaba ara pot entrar a 474 llocs. A les 12 universitats. Els responsables de política universitària s'han plantejat d'aquests graus quants es poden fer en català? Perquè d'aquestes 400, gairebé 500 ofertes, jo diria que 10, si arriba, es poden fer íntegrament en català. Una desena. Íntegrament en català. No crec que anem més enllà d'una desena. De 500 alternatives de graus a Catalunya. La recerca, també, plantegem-nos la recerca. Plantegem-nos la recerca. I insisteixo, com a govern de Catalunya tinc la percepció, la lleugera percepció, que hi ha uns models, uns estàndards internacionals, que evidentment no els podem denunciar si volem, si no hi estem d'acord, però que no tenim res apel·lant aquí, però sí que com a mínim hi hagi una avaluació de la recerca, de manera que es pugui incentivar també l'altra recerca en llengua catalana. Per tant, l'obstacle extern complicat, i algú hi estarà d'acord, algú hi estarà a favor, cadascú té les experiències que té i els coneixements que té, i un obstacle intern, que jo crec que és aquí, on podem badar una mica, podem demanar, des de múltiples àmbits, des de múltiples institucions, per mirar d'aconseguir que la recerca en llengua catalana sigui també reconeguda oficialment. Gràcies. Teresa, tens la paraula. Jo, com que ara és el torn només de preguntes o de suggeriments o de comentaris, intentaré ser una miqueta més breu. En tot cas, jo crec que d'entrada podríem dir que un debat com el que es podria suscitar aquí l'hauríem de fer un dia d'una manera monogràfica més llarg, per dir-ho d'alguna manera, perquè dona molt de sí. Sobretot perquè quan diem les coses les hem de matisar al màxim possible. Jo d'entrada, que us agraeixo les aportacions a tots els tres membres de la mesa, jo haig de dir, com que ja li he dit a en Jaume que segurament tindríem un intercanvi, doncs en principi em baso en les primeres idees, que és les que he pogut una mica perfilar aquí, en les primeres idees que has exposat. I jo estic absolutament d'acord amb el que tu has proposat, que crec que no vull marxar del guió, La primera idea que has exposat, que dir l'expressió fer recerca en català no vol dir res o vol dir moltes coses, i que per tant hem de desglossar aquest fet almenys en diversos processos. I per tant, en el procés, diem que acabar des de la concepció fins a la publicació i difusió de la recerca, doncs almenys podríem distingir tres parts. El problema de la concepció, disseny, etc., més pròpiament, si voleu, individual,
el problema de la discussió de la recerca, que ja té lloc en els laboratoris, entre els parells, els que són especialistes com tu, etc, etc, i després l'última etapa, que seria ja la divulgació i sobretot la publicació, fer públics en els llocs adequats aquests resultats de la recerca. Per tant, en principi, comparteixo aquest ambigu, que això és una ambigüitat i que hem de fer diferències. La segona és que jo també comparteixo la idea que quan tu arribes a uns resultats en un procés de recerca, tu vols que aquests resultats arribin al major nombre de persones possibles. Jo m'avisaria una mica i diria el major nombre de persones possibles que estiguin interessades en aquell tema. No només en la universalitat quantitativa, sinó més aviat en una universalitat orientada, qualitativa. I en tercer lloc, també estic d'acord que en determinats àmbits de saber, les revistes de més impacte, en aquest sentit, és a dir, que arriben a més gent, en principi, així sense matisos, i que són les oficials, realment estan redactades en anglès. Ara bé, ara comencem a matisar sobre les tres qüestions. La primera, en el procés que va des de la concepció fins a la publicació dels resultats de la recerca, l'ús de les llengües. És evident que en qualsevol procés o activitat que tu fas individualment, la tria és teva i no té cap repercussió social de la tria de llengua que tu facis. Però en el segon, en la discussió ja dels resultats o del procés que es va seguint, jo penso que aquí, en nom de tenir moltes persones de fora i que per tant ens hem d'expressar en anglès, hem anat a raure en una mena de rutina, que és la utilització de l'anglès per raons funcionals, perquè tots així ens podem entendre millor. Jo no ho comparteixo, un altre dia en tot cas en podem parlar d'aquest tema, jo sempre parteixo de la base que qualsevol investigador que vagi en un país ha de poder sortir del país sabent en quin país està i, si és possible, entenent allò que s'hi diu en aquell país. Per tant, que estem creant des d'aquest punt de vista una mena de bombolla o de campana de vidre en què venen i marxen els nostres investigadors sense saber exactament per quin país han passat i per quina llengua. I això ens passa en aquest moment també amb una altra escala, amb els màsters i universitaris que es fan íntegrament en anglès. Però és un altre tema i, per tant, no ens hi posem. I la tercera part és la part de la publicació, i aquest és el tema fonamental. Jo ja ho he dit abans, que és lògic que vulguem arribar al major nombre de persones interessades possibles. I és cert que en determinats temes aquestes revistes són en anglès. Per què aquestes revistes en aquests determinats àmbits són en anglès? La meva manera d'entendre-ho és que la causa fonamental que jo hi veig és que en el fons hi ha una causa de tipus mercantil, és a dir, han estat més espavilades algunes comunitats en què efectivament es produeix moltíssima recerca, de crear agències que es fan càrrec del control de la difusió dels resultats de recerca. I com que aquestes agències són en un país en què la llengua pròpia del país és l'anglès, lògicament les revistes que promouen, etc, etc, són en anglès. Una de les coses que em sobta és que Europa, que va voler reaccionar creant també agències de difusió del coneixement i revistes d'impacte, no se'n va sortir, i ara ja veig que s'ha abandonat la idea. Però no podem perdre de vista això. La recerca de qualitat no es fa en anglès només, es fa en moltes llengües. El que passa que els canals privilegiats de difusió dels resultats de les recerques es fan majoritàriament en anglès, perquè depenem, i això és una dependència, i vist des de l'altra banda també podem dir que és una colonització, però és així, la colonització de la difusió dels resultats de la recerca, sobretot en determinats àmbits de saber. I tercer punt, l'impacte. Jo també vull que els meus articles tinguin el màxim d'impacte possible. Ara bé, per què hem de parlar homogèniament de l'impacte? Perquè impacte no vol dir arribar, com he dit abans, a més quantitat possible. L'impacte vol dir arribar en el major nombre de persones interessades, de destinataris interessats. I vol dir que hi ha comunitats d'impacte. No podem parlar només de l'impacte a cegues, sinó que hi ha comunitats d'impacte, de tal manera que, de la mateixa forma que
en determinades agències que fan bibliometria i classifiquen les revistes. Diuen, i per aquest àmbit de saber, es recomana sobretot, o la revista més prestigiada d'aquest àmbit és aquesta, les comunitats que reben el coneixement científic, els resultats de la recerca, també són comunitats diferents. Per tant, quin és un dels grans problemes, jo entenc, que tenim en aquest país i en relació al català? Tant, ja veus que comparteixo moltes coses, però no m'avisem. És a dir, estem vivint, per això jo parlo de discurs dominant, però des d'ara li copiaré a Xavier i diré discurs hegemònic. Discurs hegemònic. Estem vivint en un país en què s'ha instal·lat un discurs hegemònic homogeni, d'homogeneïtat. Els francesos tenen una construcció, quan estudies anàlisi de discurs, que en diuen els preconstruïts. I els preconstruïts vol dir allò que un, per sentit comú, sap que socialment no ho pot dir. Doncs bé, en aquest país, en aquest moment, jo penso que des d'aquest punt de vista tenim un gran preconstruït que fa que no hi pugui haver, tu abans has dit, la cultura de la queixa, i jo en dic el debat o la crítica en els models, que són els models, d'alguna manera, difosos pels organismes, els organismes públics que s'encarreguen de la recerca i de la política universitària en matèria de llengües, que tampoc no hi entraré, que hi ha entrat una mica en Jordi Matas, no hi entraré perquè és tema d'un altre debat i llarg també. I s'ha instal·lat un discurs homogènic en què a més s'ha fet que excel·lència sigui sinònim d'anglès i recerca de qualitat sigui sinònim d'anglès. I això és el que, d'alguna manera, des del poder, dic jo, perquè des de sota l'únic que pot fer és queixar-te, però des de dalt tot això s'ha de canviar. És a dir, hem de començar a matisar els discursos públics sobre el que és la recerca i totes aquestes coses. D'entrada tots sabem, i així ens ho defensem els lingüistes, que totes les llengües són aptes per expressar-ho tot. Per tant, es pot fer, així en genèricament i tot, recerca en català, només faltaria que no se'n pogués fer. Una altra cosa és si ens convé o no ens convé de fer-ho. Per tant, una altra cosa. Primer, doncs, concepte que hauríem de matisar. Poder-ho fer en català i elegir no fer-ho en català és una elecció. I aquesta elecció, doncs, depèn d'on vulguis arribar, del teu grau de funcionalitat o pragmatisme, del teu grau de compromís amb la llengua, etc, etc. Per tant, aquí ja hi juguen elements ideològics que, lògicament, són individuals i tenen conseqüències pel que cadascú de nosaltres. El teu nivell acadèmic. També has d'afegir del teu nivell acadèmic. Del teu nivell acadèmic, de si estàs disposat a patir les repercussions de què ha parlat el Jordi Matas perquè després et deneguin o no et deneguin un tram, bla, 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 és a dir, tot. Però ja és un risc que corres tu individualment. Segona cosa, si una llengua no s'utilitza en tots els àmbits de comunicació, li passa com aquell que no fa servir la mà, que arriba un moment que no li serveix, que aquesta mà se li deteriora funcionalment. Doncs el mateix passa amb les llengües. Si una llengua no es fa servir en tots els àmbits de comunicació, passa allò que se'n diu en anglès domain loss, és a dir, es perd un domini de comunicació. I perdre un domini de comunicació vol dir que no es genera de manera espontània, que és com s'ha de generar, la terminologia científica. Per què dic de manera espontània? Perquè nosaltres estem acostumats, i aquí ha sortit el tema del TERCAT. Però el TERCAT és un organisme oficial que sanciona, fixa, coordina. Però el TERCAT no li toca crear els termes. Per això té després comitès tècnics, perquè ja ho sap que no ho pot fer tot sol. En els països normals, és a dir, en llengües normals que s'utilitzen per tot, on surten els termes? On sortirien els termes catalans? En el discurs vostre, en el discurs dels científics i els tècnics, quan fan classes, quan discuteixen en el laboratori, etc, etc. Per tant, aquesta és una cosa. Estem convertint terminològicament el nostre país en un país estrany en què la terminologia espontània ha estat substituïda, que és el desitjable, ha estat substituïda per la terminologia planificada, en el sentit que necessitem un organisme que ens coordini, que faci sessions de normalització, moltes vegades, bueno, sempre comptant amb els experts. I que la nostra terminologia en aquest moment hagi passat de ser una terminologia de producció, és a dir, allò que s'anomena la terminologia primària, que es fa quan tu crees coneixement, amb el teu propi discurs crees la terminologia, a una terminologia secundària que vol dir
que molts dels nous termes ens arriben a nosaltres a través de la traducció, que és terminologia secundària. Quan vam muntar el TERCAT als anys 80, a mitjos dels 80, els quebequesos ens van dir: vosaltres no podeu fer terminologia, vosaltres el que fareu és neurologia, és a dir, invenció de paraules, com en veu. I vam dir: home, no, perquè nosaltres tenim publicacions que fins i tot en èpoques de clandestinitat se n'han anat fet, i per tant teníem discurs científic, un tipus de discurs científic. Jo us demano, i no vull continuar perquè tinc moltes altres coses, però que sobretot per part dels científics, però sobretot per part dels que teniu responsabilitat de govern en aquest sentit, que tinguem molt present, molt presents les conseqüències del nostre discurs hegemònic. Perquè una de les conseqüències del discurs hegemònic és fer-nos subsidiaris de la creació de recursos per al català en els termes científico-tècnics, que només que ens poséssim al cap que el català es pot utilitzar perfectament i s'ha d'utilitzar en tots els àmbits, amb independència que després decideixis publicar la teva obra allà on sigui, faria que fóssim nosaltres mateixos els responsables de la creació dels nostres propis recursos. I acabo aquí perquè si no seria massa llarga, però en tinc alguna coseta més. Moltes gràcies. Sí. No sé si al darrere hi havia una paraula demanada. Perdona, eh? Sí, sí. Endavant. Sí, jo volia començar dient que això de l'excel·lència ho comparteixo amb en Jaume Bertran. S'ha de procurar ser excel·lent en qualsevol cosa de la vida, de fer un tuit de patates i a fer recerca. I de la mateixa manera que a vegades la tuit de patates se'ns pot cremar, doncs també a vegades hi ha coses de la recerca que no ens surten tan bé, això evidentment a tots. La qual cosa no és obstacle, perquè també m'apunti en aquesta simbòlica cultura de la queixa, que em diguin com vulguin, és igual, a mi tampoc no em sembla bé aquesta manera, que no fan pas només agències públiques, sinó empreses privades, com l'empresa Thomson Reuters, que és la que fa el Journal Citation Reports, per la qual ens ho avaluem. I això, esclar, llavors, vista la situació, que si no vols ser avaluat, com també ho acaba de dir la Teresa, si vols arriscar-te a fer una cosa que està més enllà d'això, seràs mal vist, mal avaluat, mal qualificat, i pots arriscar. I aleshores ve aquesta idea, que és el que jo mateix i el meu grup de recerca hem anat fent, que és aquesta idea que es deia, que es havia dit molt abans, que la cultura catalana és una cultura de peatge. És una cultura de peatge perquè, com que la cultura catalana finalment és sobrera, perquè tot el que podem fer en català també es pot fer aquí a Catalunya en espanyol, que és la llengua oficial i que tothom entén i tot això, i en el món en anglès, etc., el català sobra. Llavors, si es vol fer en català, doncs s'ha de fer un sobreesforç. I això, evidentment, n'hi ha alguns que ho fem, tant hores perquè ens fa il·lusió, i llavors publiquem un centenar de treballs en revistes d'aquestes, que és el que he fet concretament, en revistes indexades en anglès i tot això, i dels nivells més bons que hem anat podent dins de la nostra àrea, i llavors per publicar-ne igualment en català hem de fer un sobreesforç que no ens és gens valorat. Aleshores continuem amb aquesta idea del peatge, de la cultura de peatge, i això estic totalment d'acord amb en Jordi Mates, que evidentment hauria de canviar això. I hauria de canviar no vol dir que hem de renunciar a publicar en anglès en revistes excel·lents en cadascú dins de l'excel·lència del seu àmbit. Però evidentment que ha de canviar, perquè si no la nostra cultura és que hi hem de renunciar. Ja això dels peatges poden ser que els llibres en català siguin més cars que els llibres equivalents en castellà, etc. Això és el que es parla de la cultura de peatge, entre altres coses, però també pot ser això, que si volem que la nostra recerca també sigui difosa en català, hem de fer un sobreesforç que no ens és valorat i que a vegades fins i tot en alguns àmbits ens és valorat negativament. Llavors és evident que políticament això ha de canviar, i si això no canvia, no ens sortirem, és a dir, la cultura no avançarà. I aquí, esclar, estem en una jornada de terminologia. Com això afecta, també la Teresa ho deia ara, a la creació de terminologia, i ho ha dit en Xavier Fuentes molt bé, evidentment,
afecta en el que si no ens creiem això de publicar en català, si no creiem això de publicar en català, o ens ho dificulta, no ho hem de fer els caps de setmana a l'hora del vermut, diguéssim, llavors resulta que de terminologia de veritat no en creem perquè estem pensant d'entrada ja en una altra llengua. Només posaré un exemple i acabaré. La gent del meu grup de recerca, que treballem entre altres coses en qüestions d'evolució de plantes i coses així, un dia, però ho continuen discutint molt, volen que diguem el terme avent. Per dir un avent evolutiu. Jo els dic, però si ja hi ha la paraula esdeveniment, quin mal hi ha? Ah, no, però avent és com en anglès, i en castellà que diuen evento. Dic, bueno, però i llavors, si un se tira el pou, no t'hi tires de darrere. No, doncs això m'ho planteja la gent del meu grup de recerca i ens ho plantegem en català, i parlant-ho en català, evidentment. Però això per què? Perquè la recerca única que es considera important és la que es pugui difondre en anglès, i jo, que continuo convençut, que continuaré difonent recerca en anglès, no estic d'acord en això que sigui l'únic important, però l'altre l'hem d'anar fent això, a l'hora del vermut els diumenges. I això és una pena, perquè llavors no creem terminologia, no creem ciència, finalment. No contribuïm a crear ciència, per molt que la difonguem en anglès. Gràcies. Xavier Álvarez. Jo volia recalcar una cosa, que és que jo diferencio molt de la cerca de qualitat de fer currículum. Són dues coses molt diferents, perquè quan un s'ha de sotmetre a totes les acreditacions que el sistema va imposant, va veient que quan arriben els períodes d'acreditació et planteges començar a fer articles que són autèntica mandanga, però que saps que publicaràs un article en revistes del primer quartil i com que és l'única cosa que et demanen és el que dediques tot el temps que tens per aconseguir aquella acreditació. Llavors què acabem fent? Si em preguntes a mi dels meus articles quants tenen qualitat de recerca, et diré que seran un 25%. Els altres són autèntica mandanga que he tingut de fer per anar a omplir-me un currículum. Si en comptes d'haver-me valorat tota aquesta omplerta de papers inútil, el meu govern o les meves institucions que em valoren haguessin valorat fer algun article en la meva llengua de molt bon gust, hagués dedicat part d'aquest temps que jo considero perdut en recerca a publicar un article en català. I ho hagués fet de molt de gust, tot i que l'audiència sí que hagués estat limitada. Ja m'ho hagués fet de tal forma que l'audiència s'hagués extès una mica més i intentar fer una cosa una mica més transversal. Si ho haguessin valorat de molt bon gust, ho hagués fet. He dedicat temps a fer llibres per intentar-los publicar en català i l'única cosa que m'he trobat és això qui ho comprarà. I clar, és que si anem al concepte d'utilitat, m'ha parlat tots castellà, perquè al final són 700 milions d'habitants que ens venen a sobre. Llavors a mi m'agradaria deixar clar una cosa. Potser no tot el temps que estem fent aquesta recerca de qualitat realment estem fent qualitat. I potser faríem més qualitat fent algunes publicacions sense tantes pretensions i potser en l'àmbit d'ajudar a la teva llet. Si no... Sí, i tant. Escoltaria. Vaig fer una cosa que... És que, si no, em quedaria amb les ganes de dir-la. És un exemple que ahir va sortir en una conversa. Amb la utilització del català, amb la recerca, tot això que estem dient, hi ha l'altre aspecte que és utilitzar una terminologia òptima, fins i tot quan has de traduir. Hem acceptat doncs, que com que una de les feines que hem de fer és fer articles de revisió, doncs fer-los molt, molt ben fets des del punt de vista terminològic. I que a més no hem de sancionar els calcs perquè sí, ja està. Doncs vull destacar un exemple d'una cosa que ja m'agradaria que hagués passat en català, jo l'explicaré en català, però va passar en castellà perquè la va fer Aenor.
si no deia aquest exemple no em quedava jo tranquil. Amb unes normes ISO que s'escriuen bàsicament en anglès, encara que després són cooficials al francès, etc. Doncs, amb una norma ISO, tota una col·lecció de normes ISO, sortia el terme en anglès, la norma és així, medical devices. Penseu qualsevol de vosaltres com traduiríeu medical devices. Tenint en compte, ara ve un traductor que tradueix així, tal com li surt, tal com raja, és obvi, suposo que és la major part dels presents, hem pensat o heu pensat el mateix. Doncs Aenor ho va traduir per productos sanitarios. Molt bé, és l'única vegada que jo que he tingut al llarg de la vida molta relació amb Aenor, una relació dolenta en general, però em vaig treure el barret. I dic, quina pena no haver estat jo allà enmig fent això. Per què? Perquè dins dels productes sanitaris estan, per exemple, les normes que fan referència a les gases, per exemple, o l'esparadrap, per exemple. I si això amb la cultura anglòfona li diuen medical devices, doncs li diuen, però amb la nostra cultura tothom, qualsevol ser, sigui en català o sigui en castellà, diria, si ho haguéssim inventat nosaltres, que és el que deia, no ens passaria pel cap de dir dispositivos médicos, amb allò que és el que haguéssim pogut dir, sinó fer una traducció pensant d'aquesta manera i llavors optimitzem l'ús del català. Ja m'he quedat tranquil. Gràcies. A vosaltres. Bé, perdó. Sí, no només... Només per un prenc de cosetes, només tenir en compte que hem de diferenciar bé si s'avengua bé o no s'avengua bé de quin és el paper del català en això, i són dues coses molt diferents. Si hi ha una cultura de la bibliometria en l'avaluació, no, això és un problema molt diferent del que estem tractant aquí, i per tant els hem de tenir separats. Aquest problema de la bibliometria és un problema gravíssim i en podríem parlar, però no és el problema que estem tractant aquí. Per tant, si fa salami papers, que en diem nosaltres, o no, això és un altre tipus de problemes. És a dir, tots sabeu que hi ha agències que els incentiven i d'altres que realment doncs, els desactiven. És a dir, si algú de vosaltres volgués demanar una plaça ICREA, doncs nosaltres només, per tota la teva vida, només demanem que ens diguis 5 coses que hagis fet, no 250, 5. És a dir, si tens 100 publicacions ens és igual, ensenya'm en 5. I per tant, doncs, que el problema de la quantificació és un altre tipus de problema que es pot discutir moltíssim i que, com totes les coses aquestes socialment, estan canviant d'una manera important. Potser la manera més important en què estan canviant és el que seria la... Quina paraula? Espera un segon, que voldria buscar la paraula que... O sigui, quina és l'avaluació en base al contingut, tal com ha dit el Jordi Matas, i llavors, segons el contingut, tenim una manera que cada vegada s'està fent servir més, però que no d'una manera quantitativa, sinó com a referència, i és que les persones que han entès aquest treball el consideren valuós. I això és el que en diem citacions, però compte, no de la revista, de l'article. No ens confonguem això, que és el que tothom treballa actualment. És a dir, està molt bé, el que passa és que les citacions de la revista i de cada article estan correlacionades. És a dir, tens moltes més possibilitats de que el teu article sigui vist per molta gent i sigui després referenciat per molta gent si aconsegueixes col·locar-lo en determinades revistes. Això és cert. Però tots coneixem casos d'articles publicats en grans revistes que després ningú els hi ha fotut ni punyetero cas. O, al contrari, articles publicats en revistes modestes que després han sigut extraordinàriament referenciats, o vol dir positivament tractats i avaluats, considerats, segons el contingut. I, per tant, doncs, la manera més clara que podem fer servir
aquesta avaluació del contingut, en base al contingut, és si allò altres persones que l'han llegit consideren que és valuós referenciar-lo en els seus respectius treballs. I per tant, però això són idees fora del que ens està portant aquí. Gràcies. Gràcies. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, la doctora Teresa Cabré farà la tornada. Bueno, moltes gràcies, perquè els improviso completament, però uns mots protocolaris per tancar aquesta jornada de l'Escaterm, que ha estat molt interessant, que com sempre que les coses són interessants li falta una mica de temps perquè puguem acabar d'expressar les nostres idees, d'arribar a conclusions. No hauria estat malament, per exemple, que avui haguéssim arribat a algun tipus de document de síntesi sobre això per poder després, dintre la mateixa Escaterm, de basar-nos-hi per tirar una mica més endavant, però les coses són com són i el temps és el que és. I avui a les dues havíem de tancar aquesta jornada. Que el tema ha estat interessant, ho ha demostrat el nombre d'intervencions que hi ha hagut. Jo trobo que, almenys a mi personalment, he après moltíssim, ara feia temps que no estava en contacte amb temes de serveis lingüístics, etc. He après molt de com havien evolucionat en aquest moment els serveis lingüístics, les experiències que han fet, qüestions que són modèliques. Jo sóc de les que dic, i últimament ho repeteixo amb molta freqüència, a persones que tenen càrrecs de poder, però de moment ningú m'ha fet cas, que és que si en lloc de pensar en termes, entre cometes, bananeros, és a dir, en lloc de no tenir confiança de país com no tenim, en lloc de practicar allò que deia el Lluís Arací, l'autoodi, nosaltres fóssim persones o integrants d'una comunitat assertiva, normalitzada, que ens respectéssim, estiguéssim orgullosos de tot el que hem fet. Jo dic que l'experiència acumulada a Catalunya, també en altres terres de parla catalana, però parlo concretament de Catalunya, en matèria de planificació i normalització lingüística, tant a nivell teòric com a nivell pràctic, tant en principis sociolingüístics com amb experiències que es fan en un lloc i en un altre, seria material suficient per oferir un màster a l'exterior, un màster internacional, un màster en què persones de fora vinguessin aquí a formar-se, a aprendre del nostre coneixement i experiència acumulats, que n'hi ha molta. Som en un país en què cada vegada que publiquem un article, si podem fer referència o començar per la referència amb un autor estranger, doncs sempre queda molt millor. És a dir, en el fons és una falta de confiança en nosaltres mateixos. El Xavier Vila ha posat a la pissarra un terme que se l'ha inventat la sociolingüística catalana, que és el concepte de llengua mitjana. Per què ens l'hem inventat? Home, ens l'hem inventat perquè, esclar, nosaltres no som una llengua minoritària i minoritzada. I com que minoritzat també ens ho vam inventar nosaltres, però és massa polític, doncs en termes sociolingüístics o de la sociolingüística acadèmica queda molt millor remetre's o basar-se en el tema de la demografia que no pas en el tema de la política. Per tant, avui s'ha posat aquí damunt de la taula que tots els que han intervingut i els que han posat qüestions, etc., tots tenen i tenim pensament, idees, experiències i treballs sobre aquest gran tema que ens preocupa a tots plegats, i és el tema de com es gestiona una llengua dintre d'un país en unes circumstàncies determinades i què és el que hem fet per fer front, per dir-ho d'alguna manera, en aquest desequilibri que en un moment determinat, es va suscitar, que a poc hem anat equilibrant, que després se'ns ha tornat a desequilibrar perquè en aquest moment tornem a estar en una etapa una mica de vacil·lació perquè ningú preveia que la progressió dels usos actius i de la identificació del català com a llengua primera no deixaria d'anar cap amunt, sinó que no només no s'estabilitzaria, sinó aniria cap avall, de tal manera que la identificació amb les dues llengües s'ha imposat i ha crescut, ha tirat molt endavant,
però tampoc ningú sabia en quines circumstàncies demogràfiques, migratòries, ens trobaríem en un moment determinat. Però jo trobo que com que som un país bastant valent i estem acostumats a les circumstàncies adverses, doncs s'hi està posant fil a l'agulla en tot aquest tema i també ens en sortirem, jo penso, amb idees imaginatives, diners pocs i cada vegada menys, com es pot veure, per la poca quantitat que ens arriba, però imaginació n'hi posarem i voluntat també n'hi posarem. I potser és cert el que ha dit el Joan Vallès, viure en aquest país i tenir interès pel país, perquè el país no perdi la seva fesomia, no s'incrusti en una fotografia fixa, perquè seria terrible per al català i per Catalunya, sinó que vagi evolucionant, però vagi evolucionant d'acord amb nosaltres mateixos, que som els seus parlants i els ciutadans, i no d'acord amb imposicions externes o amb raons de necessitat extrema, doncs segur que trobarem elements perquè entre tots plegats puguem anar-hi trobant una solució. L'ús del català en matèria de ciència i tecnologia, que era el tema que tocàvem avui, és extremadament important per una raó bàsica, perquè la comunicació en ciència i tecnologia i sobre ciència i tecnologia és un tema estratègic, per una raó evident. Perquè, així com el discurs que tenim col·loquial al bar no té prestigi social, el discurs científico-tècnic té prestigi social. I, per tant, només en la mesura en què nosaltres ens identifiquem amb un discurs científico-tècnic en català, mostrarem que, efectivament, el català no només és apte, sinó volem que estigui actualitzat per parlar de tots aquests temes en totes aquestes circumstàncies. És com ser presents a internet en el cas de les tecnologies, doncs en el cas del català científico-tècnic no podem renunciar en aquest àmbit, no podem perdre aquest domini de comunicació, perquè si realment el perdem haurem perdut una part molt important del que és la globalitat comunicativa de la llengua. Jo ja fa temps que vaig mantenint, sobretot amb el discurs universitari de la internacionalització, en els postgraus no m'hi vaig posar tant, però d'internacionalització de graus, que quan em responen dient és que nosaltres no formem professionals pel local, sinó formem professionals pel món global. I és clar, jo dic, bé, i quants d'aquests nostres aniran al món global? Uns quants, però la més petita part. I en canvi, deixarem de fer docència en català i formar-los en un bon català a persones, la major part de les quals treballaran en local, que és el nostre país? Doncs això estem fent en aquest moment a les universitats. És a dir, anem privilegiant o prioritzant cursos no donats en català dintre dels graus en favor de cursos donats, en castellà se n'han donat sempre, perquè hi ara la llengua de tria, però sobretot impulsant, promovent que es facin cursos en anglès, torno a repetir, en els graus, no en els postgraus. Doncs bé, totes aquestes reflexions, que en el fons són conseqüència de les nostres actuacions, no de les nostres com a ciutadans individuals del dia a dia, sinó conseqüències de les directrius explícites o implícites que des dels organismes que tenen autoritat per fer-ho ens van donant i que se'ns van incrustant conceptualment, jo penso que trobades com aquestes ens obliguen a sacsejar una mica allò que jo pensava i que semblava que ho tenia bastant clar per calibrar i quines conseqüències pot tenir una cosa o una altra. Per tant, moltes gràcies a la Societat Catalana de Terminologia per haver pensat en un tema com aquest, que és una continuació d'un que es va fer ja fa uns quants anys aquí a l'Institut d'Estudis Catalans i hi havia algunes persones que hi van participar, el Carles Riera hi era, el Joan Vallès em sembla que hi era, en Josep Maria Mestres també hi era, que vam fer un dissabte al dematí aquí. Jo no n'havia sentit cap més d'aquesta envergadura i a mi em sembla que realment us hem d'agrair que hàgiu pensat en aquest tema, que va més enllà de la terminologia, molt més enllà, perquè a fi de comptes la terminologia no és més que un dels conjunts que formen part de la nostra llengua catalana i res més que això. Moltes gràcies en nom de l'Institut i de la secció filològica.